t'enganyus, eh? Vinga, coño! Media parte! Media parte, coño! Media parte! El tren, Pepe, el tren! Girona, amb tot el pes que suposa, és més cansat tocar a Girona que fer el Sant Jordi. Però la responsabilitat. Acabava d'arribar, només volia tranquil·litat. Estàs tocant davant de la gent que et coneix des que eres un criu. O sigui, se sap totes les teves cosetes, no hi ha amagatall possible, estàs en pilotes davant d'ells, no? És com si hi hagués un plus de responsabilitat, no? Avui s'acaba, no? I, bueno, la setmana que ve trobarem a faltar el fi de setmana anar de concert, perquè és que t'acostumes ràpid, no? Com portes ja 2 dies a casa, que si la gosseta, que no sé què, que el veí, que anar a buscar el pa, que dius, bueno, què? No hi ha bolos o què? Bueno, jo ja m'he llevat així una mica moix, perquè és l'últim dia. No? És l'últim dia, precisament. Avui és el dia més heavy, potser, perquè és on sabem que donarem més de nosaltres mateixos, perquè hem après com es fa això. Paneta, fa pena que s'acabi així, bueno, que ja estigui, no? I després de tota aquesta convivència amb la gent i tocar el bon rotllo, no? És molt guai. Fins que algú acabi amb mi. Fins que algú acabi amb mi. Gràcies! Vinga! Avui més pinta maco, perquè em sembla la prova ha anat molt bé. Sembla que serà un gran concert. M'està dient que està molt bé que tingui canes. És un compositor respectat, jo crec que les canes fan favor amb això. Jo patia aquesta setmana per allò, l'últim dia, la setmana que ve, ara què farem, si ens enyorarem o què... Però, clar, ara mateix no, ara fa molta il·lusió tocar, tinc moltes ganes de tocar avui. Després de 7 concerts en un mes, crec que podem estar molt contents, que tot ha anat molt bé, ens ho hem passat pipa, hem tingut gent a rebentar a tot arreu, la gent s'ho ha passat bé, sembla que la gent segueix recordant Sopa de Cabra com abans. Jo estic molt més cansat que... I no sé per què, potser és perquè és l'últim dia, i dius, bueno, estàs com relaxat, però estic molt més cansat que el dilluns després del Sant Jordi de 3 dies seguits. O sigui que avui ens farem mal. La gran sorpresa ha estat el públic, evidentment. De l'expectativa de veure si podem omplir un Sant Jordi a tot el que ens ha tornat la gent, és que com els hi agrairem mai, no? Ja li dic a en Josep, ara no ho podem deixar així, tio. El públic ha sigut la gran sorpresa nostra, no? Nosaltres no pensàvem mai que podríem omplir 3 Palaus Sant Jordis i la resposta del públic ha sigut brutal. Arriba un moment que nosaltres mateixos no sabem què ha passat. O sigui, ha sigut una sorpresa de la vida, que ja no esperàvem a aquestes altures, però bueno, benvingut sigui. Buah, és acollonant el públic, no? És que sense ells això no hagués sigut així de gran. Són ells els que omplen tot això, no? Que està per aquí fora. Són genials, superentregats, també, gent que cada dia davant, i suant més que nosaltres, quasi, no? Et sorprèn veure gent jove, et sorprèn veure gent més gran com si fossin els joves, també. Que els papes han portat els nens i que se suposa que quan sigui més gran li diran tu hi eres en aquest concert i t'hi vaig portar perquè bueno, era una cosa que m'agradava i crec que tenies que ser-hi. No? Seguim sent igual de cabronazos tots plegats, però
hem riut molt, no? No, ha sigut molt divertit. Hi havia un repte molt gran, que era estar a l'alçada del record i de les expectatives que s'havia fet la gent. Que no sap on va. Jo crec que ho hem fet millor que fa 10 o 20 anys, no? Hi ha hagut actitud, com fa 25 anys quan vam començar, que gairebé només teníem actitud, i després crec que també en la vessant musical i artística. Amb el temps aprens encara que no vulguis. Bueno, jo mai havia tocat amb tanta gent, llavors era nou per mi. Que m'ha sorprès és recuperar sensacions que pensava que les tenia oblidades, sobretot aquesta d'interaccionar amb la gent, de veure el que tu estàs fent està rebotant amb tota aquella gent i causant emocions. És molt més important, em sembla a mi. El món va donant voltes, sempre irà canviant, no has de patir. Estem cansats! Hi ha gent que inclús han comprat 7 entrades, no? S'ha autofet un regal, ha anat a Mallorca i tot, ha agafat un hotel, vull dir, a tots els concerts ha vingut, no? M'ha sorprès el Pep Bosch. Recordo al final, fa 10 anys, quan anàvem a sopar, si jo m'asseia en una punta, ell s'asseia a l'altra, per no aguantar-me, no? Un pesat aquest que no para de xerrar i que sempre està parlant d'arreglar el món, de no sé què, d'això. Deixa'm sopar tranquil, no? I ara m'ha vingut a buscar cada dia a l'estació amb el Gerim per portar-nos al local d'assaig. Li he agafat carinyo i tot. I, bueno, ha sigut un retrobament amb molta gent i acabes de rematar la coneixença de persones i descobrir coses que abans no t'havies fixat o no havies descobert. I després l'exigència també que ha tingut amb ell mateix, no? La disciplina, 8 anys sense tocar la bateria, no sé, d'alguna forma m'ha sorprès molt el que ha donat, sí, sí. En Gerard va plantejar que aquests concerts de Girona poguessin vincular a unes entitats d'aquí de la província. Una cançó que l'hem de dedicar a molta gent, a la gent d'Oncolliga, amb la gent d'ADE, Iniciatives Socials també, amb la gent de Càritas i amb la gent de Salvem l'Empordà. Aprofitarem per entregar la guitarra a la gent de l'Hospital Sant Joan de Déu, que la setmana que ve l'entregaran al guanyador del sorteig. Aquesta guitarra que ha estat tocant en Josep, cada concert per tocar aquest Empordà, serà d'algun afortunat. De moment, la farem servir un dia més, Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana. I avui fem una festa i ens trobem amb aquesta gent i amb amics, amb col·laboradors, coneguts. Tindrem molta pressa per anar a rebre la gent, que vindrà una mica de festa. Suposo que serà la típica nit en la que no s'acaba la nit. T'acabes tu, però no saps ni quan ni on, no? Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt i anar a l'infern no m'interessa. El fenomen musical és increïble, és a dir, que un grup que fa tants anys que no fa res, tot i que els seus protagonistes tinguin projectes artístics particulars, torni i es produeixi el que s'ha produït és extraordinari. Clar, sopa, 10 anys després, tornar i enfrontar-se amb un Sant Jordi, amb tota l'expectació que s'havia generat, és un acte d'heroïcitat brutal per part d'ells. No? És, uau, no? Em tiro a la piscina sense saber què és el que hi ha. M'he al·lucinat de que el públic esgotés entrades per 3 Palau Sant Jordis, de que 2 Fontejaus, un Tarragona, un Mallorca... Jo quan van dir que feien un Sant Jordi vaig pensar volen dir que no s'està ballaran i n'han acabat omplint 3, o sigui que ha estat, per mi, una sorpresa espectacular. I ara mateix semblava que les noves generacions només miraven el nou pop, per exemple, no? I no, hi ha gent amb 50 anys que li agrada el nou pop català i hi ha gent amb
15 anys que li agrada el rock de fa 25 i m'encanta que les teories dels grans crítics volin pels aires, no? Sempre deia que la matinada es mataria. El més al·lucinant és que la gent més jove ha recuperat, no? a Sopa de Cabra i que els veus cantant cançons de Sopa, no? I dius, ostres, com ha pogut passar això? Això és el que més m'ha sorprès, no? I anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic. I he al·lucinat de la forma física que porten. Gerard Quintana i els seus moviments em sembla que se li ha posat molt bé això dels retorns als escenaris i m'ha semblat perfecte que posessin a Xarí Marasté a la gira amb ells perquè demostra que sap el que passa al panorama. Un guitarrista com aquests els hi podria donar molt de rock and roll al directe. No m'imaginava gens que tocaria amb Sopa de Cabra, però ara que ho penso, dic, qui més podria tocar amb Sopa de Cabra, si no jo? Saps? Em quadra molt, que al final em quadra molt que hagi sigut jo. Gràcies. I crec que també ha influenciat molt l'energia jove i canyera que li ha donat el Xarim a la banda. I crec que entre això i el repertori com l'han fet, i el Gerard que s'ha primat, el Tió que s'ha rejuvenit, el Cuco a tope, el Pepe, el Pec tot, vull dir, ha sigut com sempre Sopa de Cabra. Quan s'ajunten, Sopa de Cabra és una màquina. Servirà de res, voldria tornar a casa, esperaré potser després. La veritat és que els he vist emocionats, els he vist amb ganes, he vist que han transmès moltes coses. Penso que la bona música no passa mai, no? I que el que ha passat és que la gent ha reconegut això. Trobo que ha sigut espectacular la reacció de la gent, trobo que ells han sabut estar a l'alçada. Crec que ha ajudat molt l'escenografia i l'il·lusió de fer un repte que no havia fet cap grup de rock català. També és la gira més mudada que hem fet. Hi ha algú que ja ha pagat el preu. Seguirem somiant. És una de les feines de les quals estic més satisfet en el sentit que he tingut més retornada del públic i m'ha sorprès. Que t'agraïen i que et parlaven de l'escenografia. Seguirem somiant, escoltarem la llum. Això no ha estat una gira a l'ús, no? Ha estat un repte, ha estat un somni que potser vam tenir fa molts anys i que mai pensàvem que es podria realitzar, no? Jo crec que això no s'ho pensava ningú, no s'ho pensaven ni ells en el millor dels somnis, no? Vull dir, fer un Palau Sant Jordi els devia semblar agosarat fer-lo sols, no? I mira, han fet 3 Sant Jordis i s'han quedat amb 7 concerts perquè no n'han volgut fer més, no? Quan dius les coses i les desitges, poden arribar a passar. I més si tens 80.000 còmplices entre la població que estan disposats a venir a veure't, no? Hi ha un home per la corda fluixa. Hi ha un home que ara ja és del món. Jo em retorna aquests dies la cançó Els teus somnis. Enllà és lluny de les estrelles, a l'altra cara del mirall, on tot és més senzill d'entendre, la porta espera oberta. I durant els concerts sempre he pensat que és una idea molt interessant a nivell filosòfic, que és una mica el que em dedico, que els somnis siguin alguna que t'estan esperant. Si ja el teu cor desperta, un salt i ja no tornaràs. Sorpreses, que tornar a estar amb el Sopa, doncs ja era una sorpresa cada dia. Aquests dies han sigut molt intensos des del començament. Ha sigut una repartició d'amor constant. És que és la culminació de molt de temps d'estar preparant coses i com serà, i arriba i passa i, ostres, ja estem acabant, no? Bueno, molt intens, no? Bueno, ara tinc 7 moments inolvidables per tota la meva vida.
una cosa que a mi m'ha sorprès, m'ha agradat i he redescobert, i crec que la gent també ho ha vist, és que aquests 10 anys o aquests 25 anys no han passat en va, sinó que el Sopa de Cabra han sortit amb una maduresa i amb una potència. O sigui, això és de veritat. Com a biògraf de Sopa de Cabra, puc afirmar que mai he vist una gira de sopa tan potent com aquesta, mai l'havien fet en la seva vida, i amb la gent però absolutament emocionada. Un esdeveniment, un concert que ven 90.000 entrades amb 7 concerts, evidentment hi ha un valor afegit, hi ha un algo més, no? Els peus a terra, el cor volant, endins el sentiment és tendre, volem seguir somiant. Està clar que tothom, ja ho heu vist avui a Girona, la gent dient, ei, no marxeu, no? Quedeu-se. Sopa de Cabra eren la nostra màgia, quan érem joves era la màgia, i ara es recupera aquesta màgia, no? Esperava milers de persones desitjoses de tornar a cantar unes cançons que fins ara cantaven a casa i que les han pogut tornar a compartir col·lectivament, no? I ara ens hem passat anys cantant-les a casa al cotxe, allò que vas sol, no? Cantant podré tornar enrere. I hòstia, ho hem pogut tornar a compartir tots, no? I és genial, és fantàstic. Home, ha estat una suma de nits de glòria i de demostrar que sí, que podré tornar enrere, no? Mentre ploren de ràbia i per amor. El titular podria ser aquest, no? Sopa de Cabra, què? No sé. Mira, jo vaig estar a l'últim concert de Razzmatazz, ara fa 10 anys, i aquella vegada em va semblar que s'acabava alguna cosa. I he vingut avui aquí i aquí els he vist disfrutant moltíssim. O sigui, avui no m'ha semblat que fos un comiat de res, la veritat. Bé, suposo que ara s'han acabat els bolos i dilluns estarem tots pensant què ha passat, no? A partir d'aquí començarem a pensar i segur que ens trucarem, parlarem, farem valoració de tot i farem plans o no. Poder afrontar ara una gira, més concert i tal, és tota una altra pel·lícula, una altra història. És que... I ara Sopa de Cabra... A mi m'encantaria que hi hagués més sopa, crec que no n'hi haurà més. Que hem de prendre una decisió d'alguna forma o una altra, però el que jo no faré és fer de diví. No penso dir, doncs seguirà o no seguirà o tal. Jo crec que en aquests moments ells estan absolutament dividits, perquè intueixo que els hi vindria molt de gust seguir, però que tampoc volen treure la importància en un fet històric com aquest. Compres entrades pensant que serà un únic concert, després n'hi ha 7, jo entenc que hi hagi un públic ressentit. Per tant, ho tenen molt difícil. No els diré què han de fer. Jo no sabria què fer en el seu lloc. M'amagaria sota el coixí i que passin els dies. Que no pleguin, collons. Podré tornar enrere. Si jo fos l'assessor de Sopa de Cabra, els aconsellaria que tornessin i ja, i que fessin un disc ja. Més enllà de l'èxit, la química que tenen sobre l'escenari, l'adrenalina que han aconseguit amb aquests concerts, és perdre-la si no es fa cap disc nou. Doncs la veritat és que encara no hem decidit res, perquè ens hem plantejat que quan acabéssim ja en parlaríem, però jo veig que tothom té moltes ganes de seguir fent coses. Ens sentim remoguts. És això, veníem a fer un concert de dir, ei, gràcies, han passat 25 anys pels que recordeu aquestes cançons. Però si hi ha tanta gent, d'alguna forma ara desaparèixer així a la francesa i no tornar, és com de mala educació, no? En tot cas, és un final d'aquest setembre vertiginós, però no crec que sigui un final de res més. Himnes de cançons i cridar. Podré tornar enrere quan estigui massa lluny. Podré tornar enrere quan sigui massa tard. Sí, hi haurà més Sopa de Cabra.